Bon dia, avui ens despedim ja del Chaltén. Avui ens anem cap a Los Antiguos, que serà on creuarem la frontera amb Xile, però això ja serà demà. Així que avui tinc un autobús de 12 hores fins allà. Estic anant ara corrent cap a l'estació, que l'autobús surt en 8 minuts i intentaré no perdre'l, que és bastant car aquest. 100 euros m'ha costat aquest autobús, així que let's go. Haig de córrer una mica, que no el vull perdre. Ara hem parat amb l'autobús a fer un descans i... You know I need your love. You got that hold over me. Long as I got your love, you know that I'll never leave. When I wanted you to share my life, I had no doubt in my mind. And it's been you, woman. Doncs ja he arribat a Los Antiguos després de 12 hores de viatge i ara estic caminant per anar cap al hostel. Intentaré per algun mercat o alguna de camí i a dormir per demà continuar cap a Xile. I ara estic ja caminant cap al hostel, a veure si arribo ja i puc sopar i descansar una mica. I know how much I lean on you, only you can see the changes that I've been through. Bon dia, ja estic deixant Los Antiguos. Avui ens anem cap a Xile. Ara estic caminant cap a la frontera. Bueno, estic anant cap a la carretera principal i allà intentaré fer una mica d'autostop per anar fins a la frontera i després intentaré també fer autostop fins al destí, que són 178 quilòmetres i es diu Río Tranquilo. A veure què tal ens va, a veure si em recullen ràpid i let's go! Ara estic caminant una mica perquè la frontera no està tan lluny i potser em serà més fàcil com agafar el cotxe després de la frontera. Però bueno, igualment estic intentant cada cotxe que passa li faig autostop a veure si quadra. Però m'interessa passar la frontera com abans perquè crec que des d'allà serà molt més fàcil agafar autostop. Sembla que aquí està ja la frontera. Vale, doncs ja he sortit d'Argentina. Ara estic a No Man's Land i anem cap a la frontera de Xile, que no sé on està, crec que està bastant lluny, així que intentaré fer autostop des d'aquí. I ja he sortit de la frontera de Xile, ara esperaré el cotxe que m'ha portat fins aquí. Ell m'ha dit que em porta fins a Chile Chico, que és el primer poble, i d'allà hauré de seguir fent autostop fins al poble que jo vull anar. Però bueno, algo és algo. Ara vaig a esperar-los perquè amb el cotxe van més lents. 20 minutes later. Doncs ja sóc a Chile Chico ara. M'han recollit les mateixes dones que m'havien agafat abans i m'han passat a la zona de No Man's Land. Així que ara m'han portat fins a Chile Chico, elles es queden aquí, m'han deixat aquí a l'entrada del poble i jo me'n vaig a intentar fer autostop. Vale, doncs ja he arribat a la intersecció. M'han portat en aquesta furgoneta d'aquí una parella de Netherlands. La veritat és que molt macos i m'han fet uns quants quilòmetres. Ara estic en aquesta intersecció d'aquí i ara esperaré algú que em porti cap a Río Tranquilo, que ja està aquí a prop. El que passa és que està plorant una mica, així que, bueno, espero no mullar-me molt i a veure si m'agafa algú ràpid. 12 seconds later. Ara m'he mogut aquí baix d'aquest arbre. I aquí hi ha el cartell aquest, que com veieu, aquí ens enllacem amb la carretera austral i ara ens anem a Puerto Tranquilo, que és el poble aquest, 50 quilòmetres. Què tal? ¿Vais a Puerto Tranquilo? ¿Sí? ¿Pasan por ahí? Bueno, i finalment, després d'estar esperant com 50 minuts allà, ja m'ha recollit un pare i un fill que havien vingut aquí de viatge junts de pesca i ja estic a Puerto Tranquilo. Ara estic anant pel carrer preguntant a veure si trobo un hostel per quedar-me i després miraré opcions per fer, a veure si aconsegueixo fer el tour aquest de les coves de màrmol, que és el de Raül, perquè hem vingut aquí.
Vale, pues després d'estar buscant lloc per quedar-me i anar picant portes, he trobat un lloc. No m'encanta, però està prou bé. Així que crec que passaré la nit allà. Ja he pagat i tot, així que suposo que sí. I ara tinc un problema, i és que m'han dit que l'últim autobús que surt demà cap a dalt, cap a pujar la ruta austral, és a les 9 del matí. Serà una mica raro, i després diu que surt abans, però no sé molt bé com va això. Així que ara surto, me'n vaig a comprar menjar. Són les 6 de la tarda, no he menjat res tot el dia encara. I haig de trobar menjar, haig de trobar també els autobusos i contractar un tour per anar a veure les coves de màrmol, que és el per què hem vingut aquí. I per últim, necessito una SIM card perquè la que tenia a Torres del Paine crec que m'han bloquejat o alguna cosa així. Vaig rebre un SMS de que em bloquejarien si no la registrava, i com em vaig a Argentina, doncs crec que m'han bloquejat, així que vaig a veure si en aconsegueixo una altra. I ja està, això és tot. Anem a veure si aconsegueixo arreglar tot això. Vale, a veure, updates. Menjar comprat, tour reservat. He aconseguit un tour al final, m'han fet 5 euros de descompte, de 30 a 25. I no crec que vagi amb caiac perquè diuen que farà bastant fred, estarà plovent, per desgràcia, i amb el tour gran de barco pots arribar més lluny i pots veure més coses i més coves, així que el caiac no em valia tant la pena. Per tant, res, anirem amb el barco, ja l'acabo de reservar. I després, ara em falta solucionar-ho al telèfon, que parlant amb una persona he descobert que és possible que m'hagin bloquejat l'email. Llavors ara haig d'entrar a una web del govern i desbloquejar el meu mòbil, perquè es veu que quan entres a Xile amb el mòbil tens com 7 dies, 10 dies per registrar-lo, i jo com vaig entrar a Torres del Paine, doncs m'han bloquejat ja. Ai, però bueno, crec que ja no em queda res més. Ara m'aniré a agafar internet, intentar desbloquejar el mòbil i me'n vaig perquè encara que no ho sembli, està plovent. Vale, i en quant a lo del transport de demà per marxar a aquest poble, he anat a l'estació d'autobusos i m'han dit que el primer i únic autobús que surt és a les 7 del matí i que no hi ha altres opcions perquè crec que els altres estan plens. Així que crec que tocarà fer una mica d'autostop i a veure què tal ens va demà, perquè a sobre diu que plou, però bueno, no sé, és l'única opció que hi ha, així que tocarà fer-ho. Bueno, doncs sí, he acabat de sopar i ara estava intentant registrar el meu telèfon perquè em desbloquegessin l'email, però no hi ha manera amb aquest internet, així que res, em vaig a dormir indignat, que demà em llevo d'hora per anar a veure les coves. Així que bona nit i fins demà. Disculpa, ¿tenéis planes?